que és una mica que és l'escola de pacients i una mica quines coses faig, no? Faré una mica d'anàlisi de marc del projecte i després plantejaré una mica com ho fem i al final parlaré de les coses que hem fet durant des de l'any 2020, que canvia una miqueta en voltant de el que ha passat a la pandèmia i de qualque forma que és el que ens ha marcat de qualque forma tot aquests temps de aquest dos temps de on la pandèmia ha estat present, no? I que segueix present, però bé. De qualque forma, nosaltres en què treballem? Treballem bàsicament en persones amb malalties cròniques. Això és la nostra feina, nosaltres treballem en aquest àmbit i ho fem basat en aquesta idea de que una de cada tres persones viurà acompanyat d'una o d'un grapat de malalties cròniques fins al final dels seus dies, no? I per tant, això marca de qualque forma el per què nosaltres hem plantejat un projecte per aquesta població, no? De fet, les malalties cròniques van lligades a l'increment de viure més anys, no? A pesar de que ha marcat ara aquest darrer temps de pandèmia el fet de l'esperança de vida, però bàsicament el fet de viure més anys ens fa tenir més malalties cròniques, no? I bàsicament genera que les malalties cròniques se converteixen en la principal causa de mort en el món i que bàsicament farà que en els propers anys seguirem sent una població molt envaïda i que probablement la població de més de 65 anys l'any 2050 un terç serà major de 65 anys, no? De qualque forma, això marca, de qualque forma, quin és el model de prestació de serveis, no? És a dir, una situació d'envelliment i de cronicitat ens fa plantejar-nos com ha de ser la manera d'atendre la població en aquests propers anys, no? De qualque forma, també la pandèmia ens ha alterat una miqueta perquè ha tirat en terra molt de la feina del paper de l'atenció primària i genera una situació que encara que els darrers anys previs a la pandèmia no era bàsicament millorable, però probablement el fet de la pandèmia ha marcat també que haurem de fer canvis en el model de prestació de serveis, sobretot atenció primària, atenció domiciliària, models integratius, tot el tema del curar i cuidar, sense cap dubte, per intentar millorar la situació de la que partim com a prestació de serveis per a aquesta població crònica, que probablement durant aquesta pandèmia ha estat un grup que ha estat molt marcat per la manca de seguiment de pacients. Després en parlaré una miqueta més, no? I està clar que aquesta població amb malalties cròniques està clar que no requereix tan sols una atenció sanitària, sinó també més també social, perquè de qualque forma les malalties afecten a la família, les relacions socials, el tema laboral i altres qüestions més lligats a cada un de nosaltres, el tema de l'autoestima, l'estigma d'algunes malalties que marquen, etcètera, etcètera, no? Inclús a les rutines quotidianes que mos fan que puguem viure millor o pitjor diàriament, no? Bàsicament, a partir d'aquí, nosaltres treballem bàsicament en aquesta esfera de per una banda, promoció i prevenció, bàsicament amb una línia de millorar l'alfabetització sanitària. És una part de la feina que fem, no és una part central, però és una part que li han donat darrerament molta importància, després ho contaré una miqueta més, i sobretot el suport a l'autogestió, bàsicament en pacients crònics, no? És veritat que després hi ha pacient d'alt risc i pacient d'alta complexitat que necessiten més cuidats professionals i que probablement l'autocura
no té tant de totalment, és més complicada degut al risc elevat que tenen i, per tant, l'autocura té una part important, però no tota. Està clar que a la llarga treballem una mica en tots aquests grups, tant a suport del tema. Sí? Sí, segueix, no? I jo tot això me genera una qüestió que la dic molt i la repeteixo molt, però per jo el pacient en aquest model d'atenció on he dit que s'ha de repensar com fem aquest procés d'atenció i que probablement els propers anys haurem de fer molta feina envoltant, probablement haurem de repensar quin és el paper del pacient. Perquè la meva punt de partida és que el pacient és un recurs molt poc utilitzat pel sistema sanitari i que probablement necessita una tasca molt més important per intentar millorar la situació existent, no? Està clar que vivim un canvi d'època molt marcada anteriorment per lo que anava fent internet, de qualque forma que ha marcat canvis, però també tota la pandèmia ha fet un canvi molt més gran i que probablement haurem d'anar reprenent poc a poc, no? I està clar que tot això ens ha fet passar d'un model 1.0. 1.0 no va lligat a internet, sinó va lligat a un model d'atenció basat en una qüestió de pacient agent passiu, professional intocable i, per tant, d'autoritat absoluta, no? Aquest model probablement necessita un canvi i està clar que tota una sèrie de sectors han plantejat models de més activitat, més pacient agent actiu, més decisions compartides i, per tant, la possibilitat d'accedir a determinat tipus d'informació sobre salut genera un empoderament de pacient i, per tant, un canvi de model de pacient, no? I això, de qualque forma, el temps està canviant, però a pesar que el temps està canviant, està clar que hi haurà pacient 1.0 sempre, probablement, no, sempre és difícil de dir, però probablement sempre, i segurament cada vegada més hi haurà més pacient 2.0 amb una necessitat de decisions compartides molt més clares que em poden debatre després, no? De fet, no, nosaltres vàrem començar basat en diferents models, no? Nosaltres vàrem començar mirant què feien altres, que feia Stanford, que feia l'NHS, i també vam mirar altres projectes que treballaven a Dinamarca, Canadà, Austràlia. Està clar que també vam mirar altres entitats. Fòrum Clínic va ser un element molt important a l'hora de mirar. Vam començar a treballar amb Fòrum Clínic i, per tant, i també amb altres projectes que sense cap dubte ens varen ajudar a plantejar l'ansietat d'un pacient expert per un autocontrol de la malaltia i que fos més actiu, més empoderat, més format, no? Bàsicament, la idea de la meva malaltia, la malaltia crònica, no me detén la meva vida perquè jo tenc el control i, per tant, per tenir el control, tenc que tenir un paper més actiu en la línia del pacient 2.0 que plantejava abans, no? Per tant, bàsicament, la idea és que aquest pacient 2.0 és una visió més de pacient protagonista, de pacient protagonista, i aquest pacient protagonista, de qualque forma, implica canvis en el paper que fem els professionals i que fem els centres sanitaris, no? Hem parlat molt de pacients, però hem fet manco un paper al pacient menor del que és possible que faci. Per això jo deia abans de que el pacient és un recurs poc utilitzat en el sistema, no? I de qualque forma, la realitat que tenim, si miram aquest article de Patient Education and Counseling, el 98% dels cuidats habituals d'un pacient amb diabetes els fa el mateix pacient, no? 98%. Això vol dir que, de qualque forma, si volem que els faci bé i que això ajudi a un bon control de la malaltia, i més amb tots els mètodes que van canviant tot el procés, no com veiem en aquesta imatge,
però els canvis ens generaran segurament que el tema de l'autocura del pacient és fonamental perquè el control de la malaltia, el seguiment de la malaltia sigui molt millor i ajudi a una millor qualitat de vida dels pacients. No? I està clar que un pacient, a no ser quan està ingressat a un hospital, el pacient, els cuidats sanitaris passen normalment en els contextos quotidians. No? I això ho hem de tenir en compte perquè, a no ser que estigui ingressat i que em posin la medicació o que em donin la medicació, a que nostra, a casa meva, jo faig el que crec que he de fer, si pren la medicació o no la pren, si faig activitat física o no la faig, si menys una cosa o una altra, això és una decisió pròpia i, per tant, el paper de millorar la formació i la informació que rep el pacient és fonamental perquè aquest cuidats sanitaris siguin molt millors. No? I, per tant, això ajudaria a generar un recurs més utilitzat perquè, sense cap dubte, el pacient té un potencial molt important. De qualque forma, en aquests moments hi ha programes d'iniciatives de formació de pacients a tot l'estat espanyol, però de qualque forma en diferents models. En diferents models i també diria jo, en una situació diferent. La pandèmia ha fet, és a dir, els projectes van anar creixent i probablement els darrers 5 anys, de 2015 a 2020, hi va haver un increment de projectes, va néixer la xarxa de programes de pacients o d'escoles de salut o d'escoles de salut per a la ciutadania en el Ministeri de Sanitat, però està clar que van anar a créixer, però la realitat que tenim és que, la realitat que tenim és que aquests projectes en la pandèmia, molts d'ells han caigut a zero. Que ara pareix que volen tornar a créixer, però la majoria de projectes que teníem a l'any 2019 o 2020, inici 2020, a l'any 2022 o de l'any 2000 a final de 2020 i a l'any 2021, probablement la majoria d'ells, jo diria, a part de nosaltres de l'escola de pacients, a part d'alguna cosa del programa de l'escola gallega, també de l'escola madrilenya, en general han estat molt, molt dèbils els projectes com s'han mantingut. En aquests moments hi ha altres projectes que han sortit, que han tornat, Escola Canària, el programa pacient actiu de les Illes Balears, i els altres a poc van sumant coses molt tira-tira i que segurament farà que encara costi més arribar. No? Nosaltres plantejàvem el projecte basat en quatre idees. Basat en aquesta idea d'aquest article del British Medical Journal que deia que la involucració de pacients i de la ciutadania té quatre elements. Un, per llei i per ètica. Dos, perquè els pacients necessiten més coneixement d'informació. Tres, perquè el fet de ser partícips del procés d'atenció millora la qualitat de l'atenció, augmenta l'adherència i, a més, disminueixen el cost. No? Això són aquests quatre models, aquests quatre aspectes que són molt importants perquè tenir pacients experts en l'experiència, per la seva experiència, ens ajuda a tenir en compte aquesta experiència com un model de futur, sense cap dubte, que ajuda a millorar la situació. No? Nosaltres el que fem, per tant, dins d'aquest marc de història, l'Escola de Pacients és un projecte de formació de pacients, entre pacients, d'igual a igual, on els pacients formats en aquesta escola ens ensenyen a altres com viure i com tractar i millorar la seva malaltia. No? I això ho fem, bàsicament, nosaltres fem un procés de formació de formadors, i això ho fem des de l'Escola Andalusa de Salut Pública, i a partir d'aquí s'inicia un procés de formació entre iguals, igual a igual, entre pacients, entre cuidadors, entre familiars, i sempre nosaltres treballem en el procés
previ de començar una aula nova, amb el recolzament dels millors professionals, perquè els millors professionals amb els pacients fan les guies que tenen un caire molt de pacients, però la participació del professional és bàsica i fonamental. Nosaltres, bàsicament, durant aquests anys, l'escola de pacients té 15 anys, hem format al voltant de 45.000 pacients experts. D'aquests estan basats en unes 400 aules a centres sanitaris i associacions. Les escoles de pacients a centres sanitaris, a un centre de salut, a una unitat clínica, a un centre hospitalari. I també escoles, aules de pacients a associacions. Durant aquest temps han participat a l'escola uns 1.000 professionals referents. 1.000 professionals que són persones que a cada unitat clínica, a cada unitat és una de les persones o tenen dues persones o han canviat i s'han generat una xarxa de més de 1.000 professionals referents a les unitats de gestió clínica. No? I les aules que treballem són aquestes: càncer, cardiovascular, cures, ostomies, diabetes, fibromialgia, malaltia renal crònica, malalties osteoarticulars, malalties neurològiques, salut mental, malalties respiratòries, al·lèrgies alimentàries i un grapat més que ara contaré. Però bàsicament això és el que surt a la pàgina web i que bàsicament a cada alguna d'aquestes n'hi ha un grapat de malalties, en tot cas. Aquestes serien les 24, que ja en tenim un grapat més, perquè realment les peticions d'aules, d'obrir aules cada vegada és major i, per tant, això ens obliga a seguir treballant per intentar millorar la situació i la feina amb aquestes diferents aules de temàtiques de qualque forma. No? Hi ha aules que estan molt millor en aquest moment, però van variant en funció de com estan els formadors i si necessitem renovar formadors, que és una de les coses que si us sembla, poden comentar després. No? Això és el que deia abans, formació de formadors i formació de pacient a pacient. I la nostra idea, el nostre objectiu, és que les persones se sentin capaces, en capacitat per cuidar-se i, a més, sàpiguen com fer. De qualque forma, aquesta és la clau. No? I per això, aquest sentir-se capaç de cuidar-se i saber com fer-ho ens permet aconseguir determinats objectius, mos permet aprendre entre iguals, veure com un igual ho fa i, per tant, se converteix en un referent meu al qual li deman qüestions quan tinc un problema i no sempre vaig al sistema sanitari, sinó tinc un espai entre iguals que me permet tenir una informació més propera. Treballant també la importància del reforç positiu i, en aquest sentit, treballar molt la idea de sentir-se recolzat per un altre pacient. Per això, una de les coses que treballem molt és que en els grups de pacients fem grup de WhatsApp on els pacients se passen informació, queden per caminar, se donen consells com a element que ajuda a millorar la seva situació. I, a més, ho fem en una situació relaxada, és a dir, els tallers que fem procuram que siguin relaxats, sense estrès, que puguin tenir la tranquil·litat de preguntar, de fer una qüestió molt interactiva i, per tant, ajudar a la formació de la millor manera. No? Si miram l'educació de pacient tradicional i l'educació per l'autogestió, està clar que té diferències. Ho dic perquè, bàsicament, nosaltres intentem treballar capacitats generals, aplicar la resolució de problemes relacionats amb malalties cròniques en general i, en particular, la que cadascun d'ells té. S'identifiquen els problemes prioritaris, les dificultats que tenen,
i bàsicament la idea és incrementar la confiança amb la seva capacitat per cuidar-se i millorar l'autoeficàcia. La idea de l'autoeficàcia, de sentir-se en capacitat per, és la nostra idea. I, per tant, per això el pacient participa com a docents en aquesta idea d'igual a igual, com a professors, entre comilles, l'escola té un professors que són pacients, i de qualque forma basat en la teoria de que augmentar la confiança del pacient en la seva capacitat per cuidar-se produeix una millora en els resultats en salut. Després contaré alguns resultats. No? Nosaltres treballem tres aspectes fonamentals per aconseguir aquest objectiu. Treballem una banda, per una part, les emocions, intentant treballar autoestima, pensament positiu, intentar superar el dol que té, m'han acabat de fer un diagnòstic i, per tant, com ho reprenc, com actuo, què faig, per tant, un element important. Afrontar les situacions, no tan sols el fet que m'han donat un diagnòstic, sinó les situacions adverses que me poden passar durant un procés d'una malaltia, tenc una baixada, tenc una pujada, necessito un ingrés, etcètera, etcètera, i afrontar aquestes adversitats i gestionar les emocions com un element que ajudi a millorar que les emocions positives, està clar que tots gestionem emocions positives i negatives, però que intentar reforçar que les emocions positives serveixin per un enfrontament molt millor. No? Segona qüestió és que treballem una idea d'actius en salut, basat en un autocontrol i autocura de la malaltia, per una banda. Treballar temes com alimentació, activitat física, medicació, no en un aspecte de parlar de medicació, sinó d'ús adequat de la medicació que ens han donat. Cura dels dispositius, estic pensant una ostomia, estic pensant un mètode flash d'una persona amb diabetis. I després treballar amb altres aspectes d'actius per a la salut, com la musicoteràpia, la risoteràpia, els cuidats estètics amb determinats pacients, la relaxació, la meditació, aspectes que pensam ajuden el pacient a millorar la seva situació global. I la tercera qüestió és tot el tema de les relacions familiars i socials. Bàsicament, intentant treballar aquest aspecte com un aspecte fonamental, intentar que s'ajudin, que s'animin, que aprenguin entre ells, que busquin l'experiència d'uns i dels altres, que intercanvien les experiències, i això realment els fa més experts i més actius. Bàsicament aquest seria una mica el projecte de treball d'un taller que feim amb pacients, sigui el que sigui. Aquest és el model. El que passa és que treballem el model lligat a la malaltia i lligat a les necessitats que ens plantegen els pacients. Ho dic perquè a vegades podem començar en temes d'alimentació, per començar, però a vegades començant per relacions familiars i socials, perquè probablement els pacients necessiten treballar aquest tema. No? És a dir, normalment serien aquestes tres columnes les que treballem, una part més de factors de risc, medicació, però complicacions i controls i seguiment, una segona part d'activitat física, alimentació saludable i cures quotidianes, i una tercera més de vida quotidiana, de relacions familiars i socials, de tema d'autoestima, de pensament positiu, etc. No? Per tant, treballem, ja dic, cada curs, cada taller té la seva forma, perquè no podem dir que a cada taller facem el mateix, ni molt menys, però bàsicament aquestes tres columnes les intentem treballar al llarg dels tallers que fem amb els pacients. No? I sempre amb aquesta idea, com deia la Kay Lorick. La Kay Lorick, per qui no ho sàpia, és la persona que ha dirigit durant molts anys el projecte Pacient Expert de Stanford. I bàsicament ella diu una cosa que jo crec que tots la tenim clara, però si un pacient no vol fer una cosa, no la farà i, per tant, davant d'això hem de millorar la nostra relació. Bé, això és el que fem i per millorar aquest, controlar la nostra salut, la nostra qualitat de vida, tenim una sèrie de resultats. Posaré alguns d'ells perquè alguns són nostres i alguns són d'altres estudis. Aquest estudi
que parla que un augment del nivell d'activació dels pacients, en aquest cas parla de 4 nivells d'activació, començar a tenir un rol actiu, guanyar autoconeixement i autoconfiança, començar a actuar i mantenir els canvis. I està clar que augmentar el nivell d'activació, per una banda, redueix una inadequada utilització de serveis sanitaris i, dos, incrementa l'autocura i millora els resultats en salut. Això és el que planteja aquest estudi. És un estudi que ja té 11 anys, però que és un estudi molt interessant que val la pena ser. Si m'ho anem a Stanford, el que parlen va una miqueta això i ho matisen una miqueta més. A més d'augment de confiança entre professional i en si mateix en el pacient, se parla d'increment d'autoestima, d'incorporació d'hàbits de vida saludable, d'un millor control de la malaltia, de la millora de la relació metge-pacient o infermera-pacient, de disminució del nombre de visites, de disminució de les complicacions, de disminució del nombre d'ingressos hospitalàries, de disminuir les situacions agudes d'emergència, de millorament del compliment terapèutic, de reducció del nombre de depressions i de disminució del nombre de baixes laborals. Això és el que plantegen els resultats més importants que fa la Universitat de Stanford. I ara vos contaré dues coses, que resultats diversos que nosaltres tenim a l'Escola de Pacients. Un, a un estudi fet per nosaltres, i dos, en aquest estudi, que és un estudi de la Societat Espanyola de Medicina Interna, que va fer un estudi en pacients pluripatològics de més de 75 anys, on varen avaluar una sèrie de variables i entre elles varen avaluar el paper que tenia haver participat en un programa de formació de l'Escola de Pacients. I aquests són els resultats que surten, vull dir, perquè a l'anàlisi de la supervivència als 12 mesos, surten dues variables significatives. Una, la visita programada als 15 dies, i dos, haver participat en un taller de cuidadors de pacients. I això realment per jo va ser una sorpresa. Jo no sabia que aquest estudi estàs en marxa, però ho vaig conèixer a un congrés de qualitat que es feia a Saragossa i realment va ser una alegria, perquè millorar la supervivència als 12 mesos lligat a participar en un taller de cuidadors amb una P de 0,0001 m'ha pareix molt important, no? I per tant molt interessant, no? I aquests són alguns dels resultats que tenim. Són resultats molt més amples, però que surt a l'estudi de l'Escola de Pacients, que va ser objecte d'una tesi doctoral, millora d'autoeficàcia, millora d'estat d'ànim, de millora de disminució de la por al futur, disminució de viure preocupats i de disminució de sentir-me incapaç d'afrontar les dificultats o problemes de salut, millora de les relacions socials i familiars, disminució de les dificultats per fer oci, millora de la pràctica de l'activitat física i de la dieta saludable, millora de les limitacions per a les activitats quotidianes i millora de la relació metge-pacient. Per tant, aquestes 6 variables, bàsicament, per una banda. I després d'això, a més, algunes altres coses. Disminució del nombre de visites d'atenció primària va passar de 4 a 3 en els darrers 6 mesos, com a mitjà. Els descensos més importants són en pacients hiperfreqüentadors, que varen passar del 21% al 9%, per tant, molt important. Varen disminuir el nombre d'ingressos, que se varen reduir a la meitat. Varen disminuir el nombre d'urgències, sobretot en pacients amb diabetis, que va passar de 3 a 1.6. Va millorar el complement terapèutic i varen disminuir el nombre de baixes laborals, que van passar del 61 al 17%. Per tant, xifres que crec jo són molt importants. Bàsicament, això ens dona pistes de que la importància de prendre les riendes, de solo se vive una vez, com diu la cançó, i per tant, davant d'aquest solo se vive una vez, per tant, la clau és intentar tenir-ho en compte a l'hora de prendre la història, no? I, bàsicament, nosaltres tenim tallers presencials i virtuals. En aquest moment, molts virtuals,
tota la formació de formadors la fem virtual i la formació entre pacients té una part presencial i una part virtual. Tenim aules virtuals, que en aquest moment estan virtualitzant totes les aules. Tenim guies d'informació, videochats amb experts, podcast, grup de WhatsApp, blogs, a més de totes les xarxes socials i algunes aplicacions noves. I aquesta 2.0, de qualque forma, està basat en aquesta idea de que les persones cada vegada cerquen més continguts en salut a les xarxes i de qualque manera esperen que el seu metge li recomana els recursos web. I tenint en compte aquesta idea que m'apareix bàsica de que el poder i el coneixement neixen de qualsevol lloc, vos contaré una mica, per acabar, què és el que han fet a partir en aquest temps de pandèmia, aquest dos anys de 2020-2021. Vam començar, just amb el procés de confinament, en treballar una idea de pacients crònics a casa. I vam treballar una idea de que els pacients compartissin un vídeo on intentassin contar aquesta idea de jo estic a casa, donar ànims a l'altra gent, intentar que no se desmoralitzassin, que no tinguessin ansietat, que no se deprimissin i, per tant, vam fer una línia de treball en què la gent, en manco d'un minut, en menys d'un minut, mos contassin com vivien el procés de confinament i reforçant aquesta idea de quedar en casa com a element fonamental. Segon, vam fer un espai d'informació sobre coronavirus, on utilitzàvem informació de professionals i de pacients que havien passat la malaltia i de professionals que també l'havien passat i altres que no, amb informació sobre què fer si és un cas confirmat i què fer si ets un contacte estret, què és un cas confirmat, quines són les instruccions per un aïllament i tota una sèrie de vídeos per d'experts i de pacients. Val? En aquest sentit, tenim tota una sèrie d'informacions diverses que teniu aquí de com els anàvem donant. No te deixis dur per les notícies falses, identifica un bulo, totes les idees de fake news com a element fonamental per intentar millorar. I davant d'això vam treballar tota una sèrie d'infografies per millorar els cuidats, per gestionar la por, per intentar tenir en compte què passa quan tens una sintomatologia lleu, si tens una malaltia cardiovascular, per millorar la son, per relaxar, si tens un EPOC, si tens una diabetis, si tens Parkinson, vull dir, perquè vàrem anar fent, en primer lloc, una història d'infografies, informació entre pacients, espai Covid com un element que mos ajudàs a donar informació clara i senzilla i la donassin als propis pacients o professionals a partir de línies. A partir d'aquí, ens vàrem crear una línia que era unes ventanes abiertes, diuen dir, no? Ventanes abiertes lligat a temes diversos. No? Tot això de les ventanes abiertes va començar perquè els directors de plans d'ictus, de cardiovasculars, etc., d'Andalusia, ens van demanar ajuda per intentar com podien fer una arribada molt millor, molt més propera als pacients. Perquè bàsicament veiem que passaven els mesos de confinament i disminuïven els casos d'ictus o d'infarts o de persones ingressades amb diabetis, etc. No? I per tant, vam intentar fer una sèrie de ventanes abiertes, com els vam dir. No? Bàsicament. A partir d'això, també vam intentar donar alguna informació, una mica en la mateixa idea que deia abans, què poden fer i què no ho poden fer. I a partir d'aquí vam pensar que també era necessari, junt a tota la història de treballar el tema d'informació, també havíem de conèixer una miqueta més què pensaven els pacients, com vivien el confinament, què és el que els hi passava per al cap i, per tant, intentar treballar una informació. I vam fer 8 grups focals que vam publicar un article a Gaceta Sanitària, no? Que és aquest. Ha sortit publicat a la revista l'any 2022, però
publicat realment des de l'any 2021, finals del 2020, a principi del 2021, i a les repercussions del confinament en pacients crònics d'Andalusia. I bàsicament parlaven de tres coses, de preocupació, de por i d'incertesa. Tres idees i aquesta preocupació per una situació desconeguda i preocupació per si jo tinc diabetis, si soc de risc o no. Si tinc una malaltia cardiovascular, som de risc o no. Aquesta idea de sobre la informació adequada i d'acord que forma aquesta informació sortia bàsicament i a més també amb una altra por. Això és el que tenim ara, però i quan passi el desconfinament, què passarà? Per tant, ara estan protegits, però quan me desconfini, jo soc diabètic, què passa amb mi, etc. No? Després hi ha una altra cosa que m'ha pres molt important. Jo, de les coses més importants quasi de l'estudi, és que afrontar el confinament de la motxilla carregada realment els va ajudar molt, molt als pacients. Deia, nosotros hemos aprendido sobre... Nunca imaginé que todo lo aprendido me serviría tanto. Això este m'apareix una frase molt, molt important. Nunca imaginé que todo lo aprendido me serviría para tanto. I, per tant, això és una de les coses de dur la motxilla carregada és un element fonamental. No? Després, vàrem discutir també la importància de que la informació fos coherent. No podia ser que un diguéssim que sí les mascaretes i altres que no. Que aquesta variació de la informació generava inseguretat, no? I generava dificultats per l'autocura davant una visió dels serveis sanitaris on era molt difícil accedir, no? I davant d'això, vàrem plantejar la importància de fer activitats a casa, sobretot determinat tipus de pacients, com l'activitat física, de qualque forma que el paper de l'escola de pacients nostra, però també de les associacions, enviant informació perquè fessin activitat física. No? I, de fet, parlen de que internet va ser un recurs excel·lent per millorar la situació. Quina és la qüestió? Que el problema és que, així com avançava el tema del confinament, l'estat emocional positiu d'entrada, sobretot si estaves preparat, si estaves format, baixava la seva capacitat perquè li comença a donar moltes voltes al cap i, per tant, probablement necessitaré ajuda psicològica. No? I a partir d'aquí, nosaltres, junt a aquesta, per tant, he dit, primer, feina a Covid, segon, aules obertes sobre temes diversos, tercer, un estudi, i quart, vam plantejar durant l'any 2020 jornades diverses sobre temes que ens anaven demanant la gent, els pacients, de prematuritat, de dol gestacional, de lupus, d'ELA, de continència, d'alfabetització en salut, de bulos i fake news. No? Una mica exemples d'algunes de les històries que vam anar fent durant aquest temps. No? I de qualque forma, a partir d'aquí, vam plantejar, hem de seguir fent tallers i vam començar a fer tallers virtuals. I, a més, ens vam plantejar la importància de fer un congrés, un congrés de l'Escola de Pacients per intentar millorar la informació que tenia la població. No? Per tant, a més de les aules obertes, aquest congrés, i amb un congrés que realment ens va permetre arribar a molta de gent, utilitzant persones que eren conegudes, de qualque forma, i també tot aquest temps ens vam plantejar que necessitàvem un canal formal de WhatsApp per intentar arribar a la població amb informació de lo que fèiem perquè la gent normalment utilitzava molt més WhatsApp i, per tant, vàrem crear un canal de WhatsApp que mos és molt útil per informar la gent. A partir d'aquí, va néixer una altra història. He dit tot el que hem fet fins ara, tal, però l'any 2021 ens vam plantejar que havíem de formalitzar una altra cosa i vam crear un espai aula oberta. Aquestes aules que jo veia a l'inici d'alfabetització en salut, de formació de la gent en temes molt diversos, coses molt lligades a aules que tenim, dolor, a ictus per un lloc, però també coses que no treballàvem directament i vam fer durant l'any 2021 més de 60 aules amb metges de la Societat de Medicina de Família, de Semergent, de Col·legi de Fisioterapeutes, que van fer un conveni amb el col·legi,
amb pacients, amb també amb associacions de pacients, amb infermeres que també van ser un element molt important i també vam utilitzar diferents tipus de professionals d'altres llocs i, sense cap dubte, també, com deia abans, d'associacions de pacients per intentar ajudar també en aquest igual-igual. No? Bàsicament, un poc perquè vegeu algun dels exemples. I a partir d'aquí també nosaltres complementàvem això amb dues altres activitats. Una, fer videochats, que és una entrevista amb preguntes que ens enviaven els pacients, i això és un element important. Durant aquests anys hem fet més de 200 videochats que han contestat a més de 5.000 preguntes que ens han enviat a través de blogs, a través de Twitter, a través de Facebook, a través de el canal de YouTube. Un exemple de videochats que hem fet, a vegades no eren professionals sanitaris, sinó però que pensaven que podien ser experts de qualque forma. Vam fer de l'any 2021 12 videochats, un per cada mes, de qualque forma, amb temes molt diversos. I després vam crear una línia de podcast entrevistant a pacients sobre el seu testimoni, la seva vivència, i per tant vam crear podcast en totes aquestes espais i malalties. No? I per tant, tota una història molt interessant que... I també vam fer cas a reptes que se van plantejar pacients en repte Pirineus, un grup de pacients amb una ostomia, amb un crono, amb una colitis ulcerosa que van pujar a Pirineus en unes situacions complicades, amb psoriasis, amb lupus, amb trasplantaments, amb fibromialgia, amb colitis ulcerosa, amb esclerosi múltiple, amb trasplants, amb fibrosi quística, amb malalties poc freqüents, amb hemofília, amb càncer de mama, amb esclerosi múltiple, amb síndrome d'intestí irritable, etc. etc. No? Com veus, molta varietat i que bàsicament tot això és possible perquè tenim una xarxa no tan sol de 45.000 persones que han passat per l'escola de pacients, sinó que tenim més de 10.000 subscriptors a YouTube, tenim més de 2.000 seguidors a Instagram, tenim 9.000 seguidors a Facebook amb una mitja de 1.500 interaccions diàries i més de 28.000 seguidors a Twitter. No? De qualque forma, durant 2020 hi va haver un increment important en el canal de YouTube. Tenim cada setmana posant una recepta a un blog que es diu Cocinar Rico y Sano. Tenim un espai de millorar l'activitat física dels pacients i també tenim un blog d'escola de pacients. No? Bàsicament, tot això ens ha permès arribar, de qualque forma, entre blogs i YouTube, arribar a cada el blogs d'on va entrar més de 3.500.000 de persones, el canal de YouTube més de 3.250.000 persones. En total, treballem entre pacients i professionals bàsicament amb més de 75.000 persones i, per tant, de qualque forma, la nostra idea és que, facilitant la participació de la gent compra millor, actua d'una millor manera i, per tant, això em fa dir que, per favor, deixem que els pacients ajuden com un element que crec que és fonamental i que ajuda a millorar la situació d'aquests pacients. I, bàsicament, això era el que vos volia contar. A partir d'aquí, totes les preguntes que vulgueu fer, encantat. Molt bé, moltes gràcies per la presentació. Ens hem allargat una miqueta més, però encara tenim una bona estona per si hi ha preguntes o comentaris que algú vulgui fer. No sé si algú dels assistents que vol fer alguna pregunta, algun comentari. Bueno, pues jo m'obro. Hola, Joan Carles. Moltes gràcies per una nova intervenció. Espera, no sé si em ve ara millor. No, res, jo volia preguntar als pacients que teniu, que van a ser als grups ja cerrades, ara que ho fem online, ja ho he ampliat i ja no cobriu només el que és Andalusia, sinó que agafeu una mica tot Espanya o encara que sigui online
centreu molt en la zona? Nosaltres treballem bàsicament per Andalusia. És a dir, normalment tu pensa que la majoria de tallers, nosaltres en aquest moment fem tota la formació virtual de formadors, la fem tota la formació de pacients formadors la fem virtual, més ben dit. És a dir, nosaltres som un equip molt petit i cada vegada més petit, i per tant necessitem i tocar moltes tecles, moltes patologies, i això ens obliga a que la formació de pacients formadors, de pacients experts, se plantegi virtual. Normalment aquesta formació de pacients té una vessant que parteixen d'associacions de centres hospitalaris o de centres de salut. Això fa que qui mos vengui als espais de formació de formadors siguin pacients d'Andalusia, no? És veritat que tenim tota una altra eina, tot un altre àmbit, que és tot l'àmbit que és molt més obert i que tenim gent de per tot, no de tot l'estat espanyol i d'Amèrica Llatina. Tenim molta de gent a les aules obertes. El fet de que creem una aula oberta és oberta, no, en aquest sentit, i per tant mos ve gent de per tot. Però aquesta és una idea fonamental, és a dir, i jo ho deia una mica, què és el que pretenim en la idea de les aules obertes? Generar més una alfabetització sanitària, una alfabetització en salut, que realment treballar tot el tema dels iguals. Seguim amb el tema dels iguals perquè a alguns de les aules obertes hi ha pacients o hi ha associacions, i això ens ajuda a treballar tot aquest tema d'aquest aspecte. Però la idea és més alfabetització en salut, no? I per tant obrir de qualque forma en què la formació més és una informació que com que és contrastada, perquè més de la meitat de la sessió de l'aula va lligat a preguntes que la gent pot fer, que fa a través del canal de YouTube o que fa directament a l'aula mateixa, això genera que hi hagi un espai d'interacció, i quan hi ha interacció s'aprèn molt més, no? Està clar, no? Però l'objectiu és doble, per tant, una miqueta. Sí que una mica de formació, però més element d'alfabetització com a element fonamental. I en aquest espai sí que és un espai obert, igual que són el videochat, igual que són el podcast, igual que són les jornades, no? És a dir, que aquests espais són oberts i, per tant, el que pretenim és tenir un espai que permeti arribar a com més gent millor, no? I això és el que procuram fer, i jo crec que això és un element molt important. Nosaltres sempre hem tingut aquest esperit obert, no? Nosaltres hem ajudat a muntar les escoles de pacients de Canàries, de Múrcia, de Balears, d'Extremadura, de Castella-La Manxa, amb fer coses amb Amèrica Llatina, i per tant això ens ha acostat a un paper més d'intentar-se ajudar a altres a fer aquest treball, no? Està clar que de totes formes, tota aquesta història que he contat de la pandèmia sí que ens ha fet repensar coses, eh? I està clar que fer que tota la formació en aquest moment sigui de pacients experts sigui virtual, a mi m'agrada, eh? És a dir, que l'altre dia feia un taller amb gent amb ostomies infantils i realment va ser fantàstic, no? Molt interessant. Si ho fas bé, si ho treballes bé, si estàs pendent de les gent, si és un nombre de persones no molt gran, perquè és el que pretenim, és molt interessant. Moltes gràcies i felicitats. Tu ets una persona de l'Escola de Pacients. Hem de fer alguna cosa de migranya, ja ho saps, que mos queda pendent. A partir de setembre, parlam. Sí, sí. Hem fet alguna coseta petita, però... Hem fet alguna cosa. No? Molt bé. Crec que el Joan Esquerra Vil té una pregunta i la Daria Roca també.
Daria, Daria, tu primer. Ho sabia, ho sabia. Hola, Joan Carles. Jo sóc la Daria, sóc una infermera d'aquí, de l'Hospital Clínic, de la Unitat de Diabetes. I, bueno, la veritat, en primer lloc, jo crec que enhorabona per totes les iniciatives, perquè al final crec que l'objectiu comú és millorar la vida de les persones que pateixen malalties cròniques, no?, d'una manera o una altra. I en relació al tema del pacient expert, nosaltres sempre hem tingut una mica part d'escepticisme i que en la teva, en relació, no?, és a dir, nosaltres com a infermera tenim coneixements de la patologia, dels tractaments, estem a l'última en relació als tractaments. És a dir, el pacient expert el que vull venir a dir és que és expert en ell mateix, no? És a dir, és molt expert en la seva patologia. I crec que pot ajudar molt, des del meu punt de vista, en l'acompanyament, com has dit, a nivell d'acompanyament emocional, a nivell de compartir experiències, és a dir, parlar amb algú que ha passat pel que estàs passant crec que sempre ajuda. I he trobat a faltar, ostres, amb 45.000 pacients que us han passat per la vostra escola, que crec que és brutal, una mica resultats, no? És a dir, quan jo faig això, quin impacte té doncs a nivell de... Parlo per la diabetes, no? Redueixo hemoglobina, milloro qualitat de vida, augmento adherència, coneixements, que és una miqueta el que fem, no? I quan feu pacients amb pacients, hi ha algun professional que d'alguna manera... bueno, us ajudi o d'això, bueno, aquestes... però en general bueno, m'ha agradat, crec que hi ha idees superinteressants i tinc aquesta part, no, en el cas de la diabetes, sobretot, no? En el cas de la diabetes tipus 2, l'estudi Down va demostrar que només el 33% de les persones amb diabetes tipus 2 tenia accés a programes educatius estructurats en centres, no? Llavors, clar, aquesta gent, hosti, falten recursos, falten infermeres, nutricionistes i per això, doncs mira, tinc recursos des de l'Escola de Pacients i dono resposta a tota aquesta gent que no té accés a programes estructurats. Bueno, una miqueta serien aquests els comentaris que m'agradaria saber la teva opinió i enhorabona una altra vegada. Mira, moltes gràcies per la pregunta. Jo t'ho dic una cosa, mira, el projecte d'Escola de Pacients és un projecte amb moltes infermeres. Moltes. És a dir, jo diria que és un projecte que el paper de les infermeres al sistema sanitari bàsicament tenen una idea molt important i un plantejament i un treball molt important a l'Escola de Pacients. És a dir, perquè, primera qüestió, és a dir, per tant, les infermeres tenen un paper central, no? Però dues coses. Una altra qüestió, i és que, és a dir, jo he contat alguns resultats de visites, de tal, tenc algunes altres històries, el que passa que no el tenc a la presentació, però no tenim informació lligat en nosaltres, per exemple, amb hemoglobina glicosilada, per exemple, no ho tenim perquè nosaltres treballem en una escola de salut pública que està a part del sistema sanitari i hem demanat mil vegades la informació, no la tenim. Però és igual, però els resultats te puc assegurar que són bons, que són bons. Però te voldria dir, jo crec que la clau, ho dic perquè per jo el paper de les infermeres és molt important, però alerta. Jo crec que la vivència d'un pacient, l'experiència d'un pacient no la té una infermera. Perdona que te digui, perquè no és pacient, si no és pacient no la té l'infermera. No? I per tant, la mescla de l'evidència científica, del paper de la cura, del cuidat i la feina de la vivència d'un pacient, d'un igual que ha passat una cosa com tu l'estàs passant, és un element fonamental per a la millora de la qualitat de vida, per a la millora dels resultats, també. Per a la millora dels resultats. Jo he comptat un resultat de supervivència. Ho dic que supervivència no és quasi nada, diria jo. És a dir que supervivència m'ha pres un resultat molt important, no? Però, bàsicament, l'idea, en aquest sentit, la vivència, en l'evidència, té una feina molt important. I, per tant, jo no crec que, i jo sempre plantejo, que no lleven feina, sinó no és que fan una cosa que jo podria fer. No, fan una altra cosa complementària a el que jo faig. El que fan les infermeres és fonamental. Una infermera diabetològica és un paper fonamental, importantíssim. Però també és veritat que el que fa una pacient
amb diabetis, jo tinc pacients experts que són capaços, és a dir, jo te conto una història, nosaltres ara no ho fem perquè en tota la pandèmia ho hem deixat de fer, però fèiem una escola d'estiu a Sierra Nevada, i una escola amb diverses patologies. No era tan sols diabetis, que seria una cosa més normal, sinó diabetis, al·lèrgics als aliments, celíacs, amb asma, etc. No? I te conto una cosa. Tu fixa't una història, és una tonteria el que contaré, però crec que és tal. Teníem un pacient que va demanar a una infermera diabetològica que hi havia i li va demanar a una pediatra endocrina que hi havia si el que prenia era correcte. Si el que menjava, el que estava menjant amb un bufet obert, per tant, tal, i si el que havia agafat era correcte. Fixa't el que va fer aquest lot, aquest nen. Que nen, quan va acabar de parlar amb la infermera i amb la pediatra endocrina, se'n va anar i li va dir a un pacient expert. Li va dir, està bé el que m'han dit. No sé si t'apareix una mica exagerat, però m'apareix que l'exemple de l'igual és tan important que crec que li hem de donar un valor més gran de lo que li donem. Crec que l'evidència és fonamental, no és a dir, que no li vull llevar ni un àpid, però crec que l'evidència més la vivència té un doble paper. I aquest és el que jo crec que és el que porta la idea d'un pacient expert, d'un pacient actiu, d'un pacient format. I ja te dic, els resultats que tenim, no tenim de hemoglobina glicosilada, però tenim estudis que ha fet gent que són molt bons, però no els he portat, i que realment l'activitat que fan aquests pacients és fantàstica, sense cap dubte. I crec que, jo crec que hem de llevar-nos la por, no? És a dir, ostres, si jo sé d'aquest tema, si per què no... Tal? Jo t'ho dic, que jo tinc formació mèdica, no dic que sigui metge, però tinc formació mèdica, però el que m'han ensenyat coses als pacients m'apareix molt, molt important i que jo crec que val molt la pena tenir en compte. Sens dubte, estic totalment d'acord, però en la part més, sobretot, d'acompanyament, de vivència, d'haver passat per allà, no? I, de fet, nosaltres som una unitat que hem utilitzat els pacients des de fa més de 25 anys, vull dir que nosaltres utilitzem els pacients, fem grups de pacients, I tenim clar que hi ha una cosa que s'aconsegueix amb el grup, que no s'aconsegueix amb la visita individual, amb la bata blanca, perquè t'ho diu un igual i estem, no? Vull dir que nosaltres els utilitzem, els pacients. Vull dir que en cap cas he volgut dir que la informació o la vivència d'un pacient no ens serveixi ni molt menys. Ja, però la meva sensació, jo crec que la meva valoració és una mica més alta que la teva. És una tonteria perquè no hem posat cap mesura, no? Però de qualque forma, per jo, la meva vivència, de la vivència que tenc de veure la formació i d'analitzar informació i d'analitzar dades i de treballar amb pacients, em sembla millor del que jo hagués pensat. Millor del que jo hagués pensat. Merci, Joan. Gràcies a tu. No sé si fer la pregunta, però potser el que tenim ja és un debat per una propera sessió, no? Gràcies a tots els que ens heu donat un títol per una propera sessió. Jo només volia fer un comentari. Gràcies, Joan Carles, per la presentació. Hi ha hagut idees molt suggerents, no? Molta feina. La pregunta ve per una cosa que has dit al començament i una altra que has dit quasi al final. No? Al començament has fet un comentari, si no m'equivoco, l'atenció primària i tot això de la pandèmia que ha canviat molt, i al final ens has ensenyat aquest article interessant sobre les repercussions de la pandèmia a Andalusia. Tu creus que tot això de la pandèmia ens canviarà tant o tornarem a ser tan, és igual, l'adjectiu com abans? Jo crec que no canviarem tant. No crec que canviem. Però hi ha algunes eines que ens poden ajudar, no? I crec que... Jo per això te deia, no? Nosaltres, te dic, què hem canviat?
i coses que mantenim, que hem canviat i que seguim mantenint. Un, la formació de forma d'oses virtual. I dos, fem dues sessions setmanals. Dues sessions setmanals vol dir una tasca important de treballar, de buscar, d'intentar aconseguir una millora de la formació i informació de la gent. No? Jo crec que, i crec que això és mantenible en el temps. No? Jo crec que això és mantenible en el temps. No? Però està clar que després el que ens demanen pacients és poder fer tallers amb pacients, de pacients en pacients, en directe, en viu en directe, i per tant pensar que la formació passarà a ser tot virtual és absurd perquè la realitat és que tothom vol una qüestió molt més directa i molt més propera. No? Nosaltres crec que hem millorat la metodologia. Jo recordo els primers tallers que fèiem l'any 2020 i el que fèiem ara, i realment ho fèiem molt millor. Però està clar que molt per fer en aquest sentit. Jo crec que no canviarem tant i està clar que tenim coses endavant per fer. No? Ara, per exemple, ho dic per comentar una cosa. No? Nosaltres aquest dissabte començam un projecte que és fer amb pacients de diferents patologies, esclerosi múltiple, diabetis, càncer de mama, càncer de colon, ostomies, Crohn, colitis ulcerosa, Parkinson, etc. Farem una cosa i és pujar les 8 muntanyes més altes d'Andalusia amb pacients de la sala de pacients. I això és un projecte que té un sentit, per una banda, que té d'imatge, de millorar, tal, però també de reforç del pacient, no? D'aquesta idea de que el pacient pot fer coses diferents que les que fa normalment. I això es fa no virtualment, com podràs suposar, Joan, sinó patejant la història, les muntanyes. No? I està clar que jo crec que aquesta història la conto una mica perquè l'hem presentada avui i serà una història que farem durant els propers mesos, dues cada mes, llevat de l'agost, que encara no sabem si en farem. Però, bàsicament, això ens ajuda a plantejar que hem de reprendre coses presencials, podem fer altres coses virtuals, hi ha moltes coses per fer, se poden fer coses diferents, però també ens ha d'ensenyar això, que podem fer coses de manera diferent de com els fem. I jo crec que això és una de les coses que hem après i per ara les mantenim. Esperem amb el temps que em poden tornar a parlar d'aquí uns anys i veurem si els mantenim. Molt bé, moltes gràcies, Joan Carles. Molt bé. Doncs bé, ara ens hem passat una miqueta del temps, però com que ha estat interessant, doncs ja està prou bé. Nosaltres, abans d'acabar, volíem recordar-vos que la pròxima sessió serà el 21 de setembre i volíem aprofitar per comentar-vos que en el paraigua de la Summer School, que es realitzarà el 4 de juliol una sessió, no sé si podeu veure ara en la pantalla, relativa a l'experiència pacient i de quina manera hi posem fil a l'agulla. La sessió serà a la sala Ferreres Valentí, però també es podrà accedir online. Si visiteu la pàgina web de la Summer School, des d'allà podeu anar a la inscripció per si voleu assistir de manera presencial, tot i que també hi haurà la part virtual. Així doncs, per part nostra, agrair. La inscripció és gratuïta, eh? Això, la inscripció és gratuïta, sí, és un punt important. Gràcies, Joan. I també gràcies a l'altre Joan per la xerrada, pel debat interessant que hem tingut. I res, emplaçar-vos a que seguiu assistint a les sessions que fem, que la pròxima, com he dit, serà el 21 de setembre. Gràcies. Buenas tardes, gracias.